Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat de Fons, un dels espais que Canal Terrassa dedica a seguir fil per randa l'actualitat política de la nostra ciutat i, per extensió, també l'actualitat més general, atès que en una societat complexa com la nostra totes les qüestions estan cada vegada més imbricades. El nostre convidat d'avui té, per les seves responsabilitats diverses, una panoràmica privilegiada de la realitat que vivim. Ens acompanya el president del grup municipal de Convergència i Unió, senyor Josep Rull. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vostès per haver-me convidat. Suposo que aquests deuen ser uns mesos de l'any, sempre els darrers mesos, de parlar molt de números. És el moment de parlar d'ordenances fiscals, un cop se sap els ingressos que més o menys es tindran, doncs parlar també de pressupostos. És un moment especialment intens per vostès, pels polítics? Ho és, i és l'hora de la veritat. És, cadascú ha de veure amb els recursos de què disposem com prioritzem l'acció política. I lògic, qualsevol debat és el que farem al Parlament, però malauradament no és el que hem fet a Terrassa, és que hi hagi en un únic debat saber quins ingressos tindrem, quin esforç fiscal demanem als terrassencs i explicar com ens gastarem, com invertirem els seus recursos. A nivell de Parlament de Catalunya això passa, a nivell de Terrassa no. Hem tingut el debat d'ordenances, que vol dir quins tributs posarem, d'on obtindrem els ingressos, parcialment, però en canvi encara no tenim el debat de pressupostos i no sabem quan serà, que és com pensem invertir, com pensem gastar aquests recursos que hem recaptat. Fa ben poc, doncs, que s'ha parlat de les ordenances fiscals. Vostès, des de Convergència i Unió, s'hi van mostrar contraris per diversos arguments, un dels quals era que vostès aposten en aquests moments de crisi per una congelació de la pressió fiscal, no? La congelació depèn dels casos concrets, però el principal tribut que té la ciutat, que té qualsevol municipi, un tribut propi, és l'IBI, l'impost de béns immobles. En els últims 3 anys hi haurà hagut un increment a Terrassa de l'IBI del 20%. Perquè ens fem una idea, els preus han pujat entre un 6 i un 7%. Però, en canvi, la pressió fiscal en aquest, que és l'impost més important que tenim a Terrassa, ha pujat un 20%. Hi va haver un moment que el govern del Partit Popular va imposar de sobte un increment del 10%. I això hi hem d'anar afegint que any rere any els primers governs Navarro i ara de Jordi Ballart han incrementat l'IBI per sobre de l'IPC, per sobre del nivell de vida. Clar, nosaltres hem demanat, fixi's que prudents que som, hem demanat poder com a mínim congelar els tributs i com a mínim poder congelar l'IBI després d'aquest increment del 20%, amb la voluntat de poder retornar una part d'aquesta pressió fiscal en els ciutadans. Aquest era el compromís que va adquirir Pere Navarro, és un compromís que ha quedat amb no res, i aquest era el compromís que també va adquirir Jordi Ballart amb no res. Va dir, no pujarem l'IBI per sobre de l'IPC, l'han pujat per sobre de l'IPC, i per tant nosaltres el que demanem és la congelació, no com un dogma, sinó la congelació en aquest cas concret a Terrassa, perquè, insisteixo, s'ha pujat la pressió fiscal en 3 anys un 20%, i això és una autèntica exageració. És fer pagar la crisi en els ciutadans. En un moment de crisi profunda com la que hem patit i en la qual encara hi estem immersos, les finances de les diverses administracions estan molt tensionades, evidentment, perquè el nivell d'ingressos també baixa molt. Ja sé que el marge de maniobra que es té des d'un ajuntament és relativament reduït en l'àmbit de l'estímul de l'economia, però què creuen des de Convergència i Unió que es podria fer de cara a activar més la nostra economia local? Per exemple, bonificar la creació de nova activitat econòmica. És a dir, nosaltres hem de partir de la base que qui genera l'activitat econòmica, qui genera els llocs de treball, qui genera l'ocupació no són els ajuntaments, no són les administracions, sinó són les empreses. I per tant, nosaltres hem de ser capaços, des de les administracions públiques, de posar el màxim de facilitats a les empreses, a través de sistemes d'una finestra única de gestió empresarial de l'ajuntament respecte al món de l'empresa, de bonificar, com nosaltres preteníem, aquella primera activitat econòmica, de, en cas que hi hagi dificultats per poder fer front a determinats tributs, ser flexible per permetre que les empreses, que els comerços es puguin posar al dia. Hi ha tot un paquet de mesures que nosaltres podíem plantejar. Una proposta que l'alcalde va fer en el seu discurs d'investidura i que ha quedat amb no res, que és ajudar també a que les empreses tinguin accés a crèdit.
I va parlar de, amb la mesura que la Caixa de Terrassa ha tancat, busquem algun instrument que més enllà dels bancs clàssics permeti donar crèdit a les petites iniciatives empresarials. Ha quedat amb no res, ho hauríem de recuperar. Tots aquests són elements bàsics per poder donar activitat econòmica. Per tant, no pressionar fiscalment més del compte i, diguem-ne, bonificar la creació de llocs de treball, la creació d'activitat econòmica, la creació de riquesa a la ciutat. Hi ha marge per poder-ho fer. Queda clar, doncs, que si de vostès depengués la redacció dels pressupostos de cara al 2014, posarien l'accent en aquestes qüestions. Ja coneixen vostès les línies mestres d'aquests pressupostos? No, el problema és aquest. És a dir, que ara sabem quin esforç fiscal hem demanat als terrassencs, però, en canvi, l'altra part del contracte, que és què en pensem fer d'aquests recursos, encara no s'ha posat sobre la taula. Nosaltres ens veurem sempre amb els mateixos eixos. Un primer ja li he avançat, que és foment de l'activitat econòmica, i el segon, política redistributiva, política de cohesió social. Per nosaltres aquests haurien de ser els dos eixos bàsics. Tenim alguns elements de viatge a Terrassa. O sigui, tenim un parell de dificultats que són, diguem-ne, excepcionals a la ciutat. Per mala gestió. Un primer és tot el problema que tenim amb Somatessa, que és la Societat Municipal d'Habitatge de Terrassa, que en aquests moments l'Ajuntament hi està abocant una quantitat de recursos que no serveixen per fer polítiques socials. És a dir, estem mantenint un patrimoni, que vol dir un parc d'habitatges, però que no són habitatges d'ús social, perquè els posem a lloguer per sobre del preu de mercat. Estem fent unes transferències, unes condonacions de recursos que arriben a 15-16 milions d'euros, i això és insostenible. Estem perdonant deutes, vol dir? Estem perdonant deutes de l'empresa municipal d'habitatge amb l'Ajuntament. Per tant, l'Ajuntament li condona aquest deute per permetre que la Societat Municipal d'Habitatge no s'acabi d'enfonsar. Nosaltres el que hem plantejat és estar molt endeutada, evidentment, amb els bancs. Nosaltres el que hem plantejat és una estratègia diferent de negociar amb els bancs. El que hem plantejat és que hi hagi un preconcurs, que es forcin els bancs a fer una quitança important d'aquest endeutament. Perquè al final, tal com s'està gestionant en aquests moments l'endeutament de la Societat d'Habitatge de Terrassa, els principals beneficiaris són els bancs. I aquesta és la gran paradoxa. Però des de l'equip de govern es diu que si no s'haguessin fet aquestes condonacions no es podrien continuar fent polítiques socials d'habitatge. No, és que el problema és que no se'n fan. Aquest és el drama. Diu, no, pel fet de ser titulars d'habitatges públics ja fem política social, no? Si aquest habitatge públic després tu no el pots posar en el mercat de lloguer amb uns preus competitius, que vol dir molt bonificats, que vol dir que les famílies amb menys rendes hi puguin accedir, no et serveix de res. Tu tens un parc d'habitatges, però a l'hora de posar-los al lloguer, tu fas pagar més que no pas el que es fa pagar en el mercat privat, i per tant no et serveix massa de res. I nosaltres el que diem és canviar l'estratègia negociadora amb els bancs, justament per això, per tenir recursos suficients, preservant patrimoni, per poder fer política de lloguer a preus competitius i fer una autèntica política social en l'àmbit de lloguer. I per altra banda tenim un altre problema, que és una sagnia que fa massa anys que dura, que és tot el tema del parc audiovisual, que és tot això que ara s'ha sofisticat molt i se'n diu l'Orbital 40, però això vol dir que any rere any també hem de fer una transferència de recursos molt importants perquè allò no s'enfonsi. I hi ha d'altres prioritats a la ciutat. Abans li he parlat de la indústria, del comerç, d'aquells que realment generen llocs de treball i que injectant-hi recursos tenen un nivell de retorn altíssim, cosa que no passa amb la Societat d'Habitatge, cosa que no passa amb el parc audiovisual, amb l'antic sanatori. Aquí ens hi hem gastat i arribem pràcticament a 40 milions d'euros. Imagini's, si haguéssim prioritzat d'altres elements, el nivell de retorn que hauria pogut tenir això. Ja estem parlant de no més de 200 llocs de treball. Aquestes darreres setmanes hi ha hagut una controvèrsia important entre l'Ajuntament de Terrassa i la Generalitat a l'hora de quantificar el deute que la Generalitat té amb el nostre consistori. La Generalitat només reconeix un deute d'uns 11 milions d'euros, en canvi l'Ajuntament creu que ascendeix fins a 21,5. Vostè suposa que està una mica al mig en aquest tema. No, jo estic al costat de l'Ajuntament en aquest tema.
És a dir, hi ha tot un seguit de partides que es van comprometre en un determinat moment. Algunes sí que poden constar com a deute, perquè hi havia, diguem-ne, signats determinats convenis o es pot acreditar. En d'altres són més genèrics, però l'Ajuntament hi comptava, perquè hi havia una expressió política de transferència d'aquests recursos. En algun cas està signat i està formalitzat. En d'altres hi va haver una declaració política que va fer que l'Ajuntament de Terrassa en un determinat moment arrisqués a fer determinades inversions. Per tant, en aquest cas sí que Convergència i Unió a Terrassa no té cap mena de dubte. En aquest cas nosaltres estem a costat de l'Ajuntament, que vol dir a costat de Terrassa, i de la mateixa manera que nosaltres som tan contundents a l'hora d'exigir el deute pendent que tenim del govern espanyol cap a Catalunya, que puja 9.000 milions d'euros, també n'hem de ser molt de contundents a l'hora de reivindicar la Generalitat la transferència d'aquests recursos. Però la Generalitat també ho té molt difícil. És com unes nines russes, sap? Allò que hi ha la nina petita i després hi ha la més gran, i tenim un problema, evidentment. La Generalitat de Catalunya està molt endeutada perquè durant un període llarg de temps no es van fer bé les coses. Sí, aquí ho hem de continuar dient, el tripartit va deixar les finances de la Generalitat devastades en molt aspecte, i per altra banda un govern espanyol que té un sistema de finançament injust per a Catalunya i no paga el deute pendent. I el que és molt empipador és que al final qui acaba estant molt tensionat són les famílies, les empreses i els ajuntaments. En aquests moments què està prioritzant la Generalitat de Catalunya? Les polítiques socials? És a dir, que de tot aquest reguitzell, si s'ha de pagar alguna cosa per sobre de qualsevol altra cosa, és aquelles polítiques que van adreçades a la cohesió social, que vol dir les famílies, que vol dir les persones. Parlant de les finances de les administracions, una de les eternes assignatures pendents d'aquest país és el finançament municipal. La vicepresidenta de la Generalitat, la senyora Ortega, ha dit que és possible que abans de final d'any hi hagi una solució satisfactòria en aquest sentit. Confia que realment això vagi seguint? Hi ha una part. El gran problema de la Generalitat en aquests moments és la tresoreria. És a dir, que nosaltres no tenim liquiditat suficient per fer front als proveïdors i per fer front a aquest deute pendent que té la Generalitat, insisteixo, amb empreses, amb entitats i amb ajuntaments. Ara sembla que finalment el govern espanyol acabarà donant-nos préstecs per valor de 1.700 milions d'euros. Del FLA, no? Del FLA, del Fons de Liquiditat Autonòmica. Hi ha algú, el PP, intenta suggerir que aquests són diners que venen, diguem-ne, a títol gratuït. No, no. Aquests són diners que l'Estat espanyol ens deixa amb un tipus d'interès per sobre del preu de mercat. Per sobre l'interès, diguem-ne, normal que podem trobar a qualsevol entitat financera. I recordem que són diners que prèviament Catalunya ha transferit a l'Estat espanyol. O sigui, recordem aquella dada, cada dia Catalunya aporta 45 milions d'euros a l'Estat espanyol que no tornen ni amb inversions ni amb serveis. I d'aquests 45 milions d'euros nosaltres n'hem de demanar prestats, havent-los de tornar amb un tipus d'interès alt, per poder funcionar i per poder pagar aquests deutes pendents. En tot cas, el que és determinant és que ens cal canviar les normes a joc. I per això des de Convergència i de Convergència i Unió apostem perquè Catalunya tingui un estat propi. Aleshores podrem parlar d'un sistema de finançament del món local que realment sigui just i que serveixi per poder fer front a les necessitats de les nostres ciutats i de la gent de les nostres ciutats. Mentrestant, tota la resta, que depengui de l'Estat espanyol i d'aquesta relació injusta de Catalunya en relació a Espanya, sempre serà poder posar pedaços i sempre tindrà aquest nivell greu d'injustícia. Aprofundim, si li sembla, en aquest tema. És evident que Catalunya està immersa en un procés ambiciós, delicat, que alguns veuen amb molts bons ulls, els altres amb molta temença, els altres directament amb contrarietat. Fruit de tot aquest procés, les enquestes, per bé que sempre cal relativitzar-les, coincideixen força a indicar que hi haurà una davallada important de Convergència i Unió. I els analistes, a l'hora d'explicar aquesta davallada, trobem que hi ha dues grans posicions, tot sovint contraposades entre elles. I aquí diuen, això és fruit d'aquest gir sobiranista que d'alguna manera s'ha imposat des del sector de Mas, Homs, vostè mateix, el senyor Oriol Pujol. En canvi, aquí diu que precisament la fuga de vots que patiria Convergència i Unió vindria per la banda de les ambigüitats del senyor Duran i Lleida. Vostè, què hi ha de dir amb això? Que hi ha un punt que aquí som molt poc originals,
que és que aquells partits polítics que estan gestionant la crisi econòmica a Europa, tret del partit de la senyora Angela Merkel, però de la resta de països d'Europa pateixen molt. Mirem al nord, mirem François Hollande. Fa un any i mig, quan va ser escollit president de la República Francesa, semblava que era el gran redemptor d'Europa. En aquests moments té unes enquestes que són devastadores, perquè ha hagut de gestionar una situació de crisi econòmica molt dura. També a França, molt dura. O, per exemple, el primer ministre britànic, l'anterior, Gordon Brown, va quedar arrasat per David Cameron, perquè gestionar la crisi en aquests moments és complicat. I gestionar-la a Catalunya, que hem de gestionar la crisi, que estem sotmesos al dèficit fiscal que ens imposa l'Estat, amb condicions molt injustes i, a més, amb unes finances molt tocades per l'herència que hem rebut de l'anterior govern, ens deixem una situació que és molt complicada. I a partir d'aquí, evidentment, Convergència ha fet un canvi de plantejament, l'hem d'explicar amb més intensitat. Però nosaltres estem molt confiats que, al final, la ciutadania, quan vinguin les eleccions, en jutjarà no per expectatives, en aquests moments les enquestes fixen expectatives, sinó que en jutjaran per allò que realment haguem estat capaços de fer a l'hora de combatre la crisi econòmica i a l'hora de cloure aquest procés de transició nacional. I nosaltres el que expliquem en el conjunt dels ciutadans és: amb les eines de l'autonomia no podem servir bé la gent d'aquest país. I per tant la nostra responsabilitat com a principal formació catalanista del país és canviar d'eines. Si l'autonomia ja no és una eina vàlida per servir la gent de Catalunya i de Terrassa, hem de buscar una eina que sigui millor. I l'eina millor en aquests moments, i n'estem molt honestament convençuts, és la independència, és l'estat propi. I aquí hi abocarem tots els recursos. I ho farem bé, ho farem democràticament, ho farem pacíficament, construirem una gran majoria i farem tot el possible per fer-ho dins la legalitat o dins la legitimitat democràtica que ve expressada per les urnes. Aquest és el plantejament que nosaltres fem. En aquesta transició, en el mentrestant, les enquestes apunten que hi ha un desgast. Sí, evidentment, però estem convençuts que si al final acabem fent la feina, la gent no ens jutjarà per aquest mentrestant, sinó pel resultat final del que farem. I aquí estarem a l'alçada. Darrerament hi ha hagut força crítiques a Pere Navarro, com a primer secretari del Partit dels Socialistes, per algunes de les decisions estratègiques que està prenent en relació a tot aquest procés. Però el cert és que el Consell Nacional que el PSC ha celebrat aquest cap de setmana ha avalat amb una amplíssima majoria del 83% les tesis defensades per Pere Navarro i han acordat que votaran en contra de qualsevol iniciativa legislativa relacionada amb la consulta que no hagi estat prèviament negociada i acordada amb el govern de Madrid. Què s'hi ha de dir des d'això? És terrible. És a dir, després d'aquesta decisió, Rajoy s'enforteix, Catalunya es debilita. La decisió del PSC, diguem-ho diferent, enforteix Rajoy, enforteix el Partit Popular, debilita la posició de Catalunya. I bàsicament el que ens ve a dir és: fins que el senyor Rajoy no hi estigui d'acord, resignació. Aquest és el plantejament i té un punt sorprenent. És a dir, què ens ha demanat sempre el PSC? Amb bon criteri. Ens diu: tot aquest procés l'hem de fer dins de la legalitat més estricta. Quan des del Parlament de Catalunya es demana presentar una iniciativa a Madrid perquè ens transfereixin la competència per fer el referèndum dins la legalitat, el PSC diu: no, no ens serveix això. No? Però que no havíem quedat que havíem d'explorar totes les vies dins de la legalitat vigent, que hi són. Si el tema del dret a decidir no és un tema de dificultat jurídica, sinó de voluntat política. Utilitzem la via que ens havia demanat el PSC. I en aquests moments el PSC diu: no. Bàsicament el que va fer el diumenge passat el PSC és donar la clau del futur de Catalunya només a Mariano Rajoy. I Mariano Rajoy, el mateix dia que el PSC li donava la clau, ens va explicitar d'una manera molt rotunda què en volia fer d'aquesta clau. De dir: escolti, sap què? Catalunya no existeix com a subjecte amb capacitat de decidir. Jo no penso moure ni un punt allò que en diuen la sobirania nacional espanyola. Els catalans no tenen dret a decidir res. I Pere Navarro i el PSC subscriu fil per randa aquesta declaració tan rotunda, diguem-ne, d'arrogància difícilment comprensible en termes democràtics, de Mariano Rajoy. He vist que he rumiat molt, pensat molt què havia de dir per fer una expressió que sigui digerible, però bàsicament és això. Li dona la clau del futur de Catalunya a Mariano Rajoy i li treu la clau del futur de Catalunya al poble de Catalunya.
Això no ho podem compartir de cap de les maneres. En començar el programa dèiem que en aquest espai parlem de política local, però també de qüestions més generals, perquè finalment és molt difícil destriar-les. Estem en un moment de dificultat econòmica, per tant les administracions convé doncs, que sàpiguen administrar amb la màxima eficiència possible, eficàcia possible, doncs, totes les qüestions que els incumbeixen. I en aquest sentit, retornaríem una mica a l'àmbit local. S'han pres algunes decisions per part de l'equip de govern que segurament van encaminades en aquesta línia. Per exemple, l'Ajuntament ha decidit absorbir el PAME i passar a assumir directament la gestió educativa de la nostra ciutat. Com es valora això des de la seva federació? Es valora positivament, arriba tard. Nosaltres ja fa 3 anys i mig que ho vam plantejar. En el moment que es va fer el mateix, se'n recorden de l'INSET, que era aquell Institut Municipal de Cultura i Esports, o de l'INSAPS, o de l'IMSS, totes aquelles estructures, aquells organismes autònoms, aquelles empreses públiques que eren molt pròpies d'una determinada època de govern del PSC, es considerava que era una estructura que no tenia cap mena de sentit i que encaria els processos. En el moment que es va fer aquesta racionalització de l'estructura administrativa de Terrassa, tenia sentit que es fes tota de cop. I el PAME, el Patronat Municipal d'Educació, quedava com una petita excepció. Doncs arriba tard, però benvingut sigui. Si vostès, si Convergència i Unió arriba a governar aquesta ciutat, què farien amb les societats municipals que actualment existeixen? En general, la filosofia quina seria? La filosofia seria concentrar-les en una única societat gerencial. És a dir, intentar que hi hagués una empresa pública que fes de paraigües pràcticament de totes les altres. Hi pot haver alguna excepció concreta. Per exemple, en tot allò que fa referència a gestió de residus, hi pot haver una excepció en aquest sentit. Hi podria ser. Però la tendència general hauria de passar per crear una gran empresa, paraigües, que permetés fer una gestió gerencial de tot allò que en aquests moments està incorporat en aquestes empreses públiques. Racionalitzaríem estructura, abarataríem costos, milloraríem, diguem-ne, la gestió de moltes expressions d'allò que fan aquestes empreses per un criteri bàsic d'economia d'escala i, per tant, obriríem les portes a una gestió molt més competitiva, molt més eficaç i molt més eficient. Eficaç vol dir que aconsegueixi millor els objectius que s'ha fixat i eficient que amb els mateixos recursos es doni molt més rendiment en aquests mateixos recursos. En aquests moments tenim dues lleis sobre l'administració local damunt la taula. Una és la de sostenibilitat i racionalització que impulsa el govern Rajoy. Li demanaria una valoració d'aquest text. I d'altra banda també el text que està doncs, madurant la Generalitat, que per part de segons quins sectors del món local, especialment pels partits que no formen a part de l'actual govern de la Generalitat, doncs no és ben valorada en el sentit que pensen que tendeix a recentralitzar competències i que no respecta escrupolosament l'autonomia local. La primera, el que en diuen l'Arsal, aquesta que ve de Madrid, Catalunya té competència exclusiva en organització territorial i en món local. I per tant, nosaltres el que hem defensat és que aquesta no sigui una llei d'aplicació a Catalunya. Diu, home, però és que demana una cosa molt estranya. No. En aquesta mateixa llei hi ha una disposició, em sembla que és final o addicional, que excepciona Euskadi amb el mateix criteri i amb la mateixa base estatutària, s'hauria d'excepcionar també Catalunya. Catalunya ha de tenir un model propi d'administració local. Per tant, a nivell de Madrid, més enllà dels elements de contingut que es puguin plantejar, nosaltres el que diem és que aquesta, en virtut de l'Estatut de Catalunya, no hauria de ser una llei aplicable a Catalunya. Respecte a la llei catalana, encara hi ha tot el procés de negociació en el Parlament de Catalunya, però és una llei que intenta racionalitzar determinats aspectes de les administracions territorials. Però a diferència de la llei de Madrid, continua donant capacitat i molt marge de maniobra en els ajuntaments per gestionar allò que interessa en el conjunt dels ciutadans. La de Madrid treu competències en l'àmbit de polítiques socials, treu competències en l'àmbit de polítiques de promoció econòmica, quan en definitiva la gent qui va buscar en primera instància per resoldre els seus problemes més immediats és l'Ajuntament. En lloc de capar els ajuntaments impedint que puguin tenir eines per servir la gent, la de la Generalitat de Catalunya intenta racionalitzar,
però apoderant, evidentment, ajuntaments, consells comarcals, diputacions, per continuar fent bona feina al servei de la gent. Doncs seguirem atentament l'evolució d'aquesta llei catalana de l'administració local i totes les altres qüestions que hem anat tractant. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. Perfecte, moltíssimes gràcies a vostès. I a vostès gràcies també per la seva atenció.